Doncs estem ja a la recta final del programa d'avui dimecres 5 de juny. Encetem la secció de Medicina i Estètica avui amb la Míriam Alcaucer del Centre Mèdic i Estètic Imma Martí. Míriam, molt bon dia, benvinguda. Molt bon dia, moltes gràcies. La Míriam amb la seva ampolleta d'aigua, jo igual, Jo també, Sí, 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 perquè... Hem d'estar ben hidratades. Sí, i a més, jo sempre he sentit a dir que quan bevem aigua ja fem tard, perquè hauríem de beure sense set. Correcte. Això és així, no? És així, perquè amb el temps els receptors de la set els anem perdent. No tenim tanta sensació de set. I quan ja tenim sensació de set és que ja estem començant a deshidratar-nos. Uh-huh. Per tant, s'ha de beure sense set, eh? Exacte. Anava bé. Sí. I jo me'n recordo que abans deien has de beure com a mínim 2 litres al dia. Després, 3 litres. Després van dir, no, 3 litres no, que és massa. Ja, jo ja no sé què beure. Jo al final bec... Vaig bevent, si ho haig de calcular, no ho sé, al dia. Sí que és veritat que hi ha diferents informacions que són contradictòries a vegades. Per una persona 3 litres d'aigua poden ser òptims, per una altra poden ser massa i que tingui massa aigua dintre del cos i no pot ser tampoc gaire bo. Depèn de la persona, llavors sempre depèn de l'activitat física de la persona, de si té alguna patologia, del moment de la vida en el que es trobi. Uh-huh. Però sí que és un bon indicatiu, per exemple, mirar l'orina. Si l'orina surt molt groga, segurament és que falti aigua. Uh-huh. I si surt ben clara, segurament vol dir que estiguis ben hidratada. Ah, doncs mira, és un bon indicador. Però també pot ser per altres motius, Però en general, si surt ben fosca, millor que ens hidratem més perquè surti més neta i més clara l'orina. Uh-huh. Fantàstic. Doncs, si et sembla, Míriam, expliquem una mica per què és important que ens hidratem. Al final diuen que som aigua, no? La major part del nostre cos és aigua. Exacte. I tot i així ens hem d'hidratar. Ens hem d'hidratar perquè l'aigua l'anem perdent quan parlem, quan ens belluguem, ara que farà més calor també suarem més, quan fem esport... I l'aigua és important per tot el cos, per tot el funcionament. Ens transporta l'oxigen, ens transporta els nutrients de la sang... Ens transporta tot, ens ajuda a netejar el cos, també a depurar-ho, a mantenir-lo en equilibri. És essencial i base per la vida. Uh-huh. Clar, llavors, com dèiem, és important hidratar-nos i suposo que hi ha moltes maneres d'hidratar-se. Exacte. Però sobretot, estem parlant d'aigua, no? Sobretot, la hidratació més important és l'aigua. Però sí que és veritat que a vegades l'aigua no s'absorbeix tan bé o no la retenim tanta estona a dintre del cos. Llavors hi ha aliments, com per exemple les fruites, que ara ens ve la temporada d'estiu, les fruites són fantàstiques, la síndria, el meló... A part de portar molta quantitat d'aigua, porten fibres que ens ajuden a absorbir l'aigua i a mantindre-la més estona dintre del nostre cos. Llavors ens ajuden a hidratar-nos molt més. I en específic també tenim l'aigua de coco, que inclús està demostrat que hidrata molt més que l'aigua natural. Ah, sí? Sí, perquè té més electrolites, els minerals que té també ajuden a que aquesta aigua sigui més hidratant per nosaltres. Així que no només beure aigua, sinó també beure infusions, prendre purés, sopes, aliments que continguin aigua. Això també ens farà estar molt més hidratats des de dintre. Molt bé. I de vegades, clar, tenim retenció de líquids, que no sé si té a veure... Té a veure amb l'aigua. Amb l'aigua, sí, sí. Sí, moltes vegades hi ha gent que té retenció de líquids i es pensa que beure més aigua li farà tenir més retenció de líquids. I justament és tot el contrari. Quan notem que tenim les cames més pesades i tenim retenció de líquids, hem de mobilitzar els líquids i per mobilitzar-los hem de beure aigua. En el tema de la retenció de líquids és interessant tenir en compte de no tenir una dieta amb aliments que continguin molta sal d'aliments processats, sobretot. Sí que siguin aliments que continguin sodi de manera natural, com les verdures, perquè ens ajudarà a equilibrar l'aigua del cos. El sodi, la sal, és important, però és molt important que no sigui refinada, sinó que sigui sal natural sense refinar, perquè aquesta sal que sense refinar conté oligoelements que ens ajuden a equilibrar la retenció de líquids, justament. Llavors, si hi ha retenció de líquids, ens hem de bellugar, hem d'estar ben hidratades... I, bueno, sobretot, bellugants ha d'estar ben hidratades. Les dues coses claus més importants. Molt bé. I a banda, suposo que hi ha tractaments, també, no? Exacte, hi ha tractaments que podem fer per la retenció de líquids i també per la hidratació. Parlem de la retenció de líquids, per exemple. Sí. Mira, podem trobar tractaments manuals per la gent que no li agrada l'aparatologia. Un dels tractaments que millor funciona són les algues i els iots. Embolcallaments del cos amb algues
també fer massatges específics, però en concret les algues contenen principis actius que ens ajuden molt a adrenar el cos. Tant les podem aplicar per fora com menjar-nos-les. Això també ens ajuda molt a la retenció de líquids, a tenir minerals i tenir força en el cos. Ens van molt bé, tant a l'hivern, amb sopes i purés i calentetes, com a l'estiu, amb amanides fresques. Molt bé, molt bé, molt bé, ens ho apuntem. Quins altres tractaments podríem tenir per la retenció de líquids? Massatges manuals i, sobretot, destacar el drenatge limfàtic manual, que és un tipus de massatge que no només ajuda a drenar líquids, sinó que activa tota la xarxa limfàtica. Llavors, fa que persones que tinguin el metabolisme del cos més lent els hi treballi millor. Activem els teixits no només perquè en aquell moment hi hagi una acció, sinó a llarg plaç perquè hi hagi una continuïtat, estimulant doncs, aquesta xarxa de la limfa del cos. També tenim aparatologies, com per exemple l'endolació, o diferents aparatologies que té la INMA al centre, que serveixen per mobilitzar no només els líquids, sinó la circulació, que també és una de les causes per la qual podem tenir retenció de líquids. Aleshores, està bé que et facin una bona valoració, saber quines són les causes per la qual estem tenint aquesta retenció de líquids i mitjançant l'alimentació i diferents tècniques que podem combinar, tenir un resultat perquè la persona tingui una qualitat de vida òptima i evitar les molèsties de la retenció de líquids. Perquè, Míriam, quines poden ser les causes de la retenció de líquids? Poden ser causes hormonals, podria ser un estat prolongat d'estrès que en genera cortisol, dura moltes hores a la sang i genera una retenció de líquids, sobretot en el perímetre abdominal. Pot ser, per exemple, una persona més sedentària, que pel motiu que sigui també té problemes de mobilitat, li costa moure's, doncs es pot fer tractaments i massatges per ajudar aquest sistema limfàtic. Podria ser una persona que treballés moltes hores de peu o moltes hores sentada. Aleshores, com ara fa més calor, hi ha una vasodilatació, la circulació no funciona igual, amb tanta fluïdesa, llavors afecta a que hi hagi més retenció de líquids, per exemple. Poden ser moltes causes, també una operació quirúrgica, a qualsevol part del cos pot fer que hi hagi una retenció de líquids localitzada o més general també. Llavors és interessant investigar quina és la causa per trobar un equilibri, ajudar el cos a que pugui tenir un equilibri d'aquests líquids. I Míriam, dèiem que hi ha moltes maneres de tractar la retenció de líquids. També hi ha moltes maneres, moltes vies per hidratar-se, a banda que em dèiem de l'aigua, de la fruita, infusions, sopes i demés. També hi ha tractaments, no?, per hidratar-nos. Exacte. Podem hidratar-nos des de dins, com hem dit, amb l'alimentació i amb l'aigua, i des de fora amb diferents tractaments. Començant des del cabell, per exemple, que també ara, a l'estiu es resseca molt més, es deshidrata molt més, per no donar-li tanta feina al cos, podem hidratar-lo des de fora amb tractaments capilars, que van molt bé per reconstituir la fibra del cabell, i així el cabell no és tan porós i mantenim millor la hidratació capilar. Tenim tractaments facials. Per exemple, persones que potser han passat una època amb més estrès o han patit alguna malaltia, els teixits de la cara també es queden més buits i perden molt de col·làgen i perden aigua. I tenim tractaments que ajuden a estimular els teixits cutanis per ajudar a repulpar-los, perquè puguin captar més aigua. Perquè a vegades podem hidratar-nos molt, però aquesta aigua no va cap on volem, o no reté perquè no hi ha suficients fibres o no hi ha suficient col·làgen. Aleshores tenim tractaments específics per rehidratar la pell i repulpar-la perquè torni a tenir un aspecte més brillant i més omplert, no? I després també tenim hidratacions corporals. Podríem tenir des dels peelings, amb hidratació corporal després, amb productes específics que penetren a les capes profundes de la pell. Que més podríem tenir? Els embolcallaments que t'he dit de les algues, que són molt interessants per hidratar i per equilibrar els líquids. I després tenim un altre tractament que es fa a través dels peus, amb una aparatologia que es diu hidrolinfa, que ajuda als líquids i al sistema limfàtic, sobretot. I a través dels peus, amb un mecanisme que té aquesta màquina, ajuda a drenar toxines que queden... De fet, fiquem els peus en aigua i sal, i a partir d'aquí es treuen toxines per la pell, pel peu, i queda realment després l'aigua bastant bruta, perquè hi ha hagut una funció. Sí. I bueno, tenim diferents tractaments que ajuden tant com a equilibrar els líquids com a hidratar-nos. Però el més important, Sílvia, que volia recalcar avui, sobretot, és que ara que comença la calor, tinguem en compte que potser no tenim set i necessitem hidratar-nos, i el més interessant per estar hidratats és portar al nostre costat una ampolla d'aigua, si pot ser de vidre, molt millor, per evitar els plàstics,
que després també acaben a dintre del cos, doncs molt millor les ampolles de vidre, que la portem a sobre, perquè sempre que la veiem li donem un glob. I d'aquesta manera ens mantenim molt més hidratats. Aleshores, un dels bons consells és portar la hidratació, el líquid, a sobre. I un consell que dono jo és que quan portis l'ampolleta a sobre, abans d'entrar a casa, te l'acabis. Perquè què passa? Que moltes vegades tornes a casa i tens l'ampolla mig plena, o mig buida, depèn de com es miri. Sí, doncs això que dius vull afegir també, que és molt interessant, beure l'aigua abans d'entrar a casa com a repte, perquè l'interessant és beure l'aigua durant el dia, no durant la nit, perquè durant la nit, que el sistema linfàtic va molt més lent perquè no ens estem movent, podem fer més retenció de líquids. Per tant, és important no excedir-se dels líquids per la nit, sinó estar hidratats des del matí i durant el dia, per no tenir després que aixecar-se per la nit a orinar, perquè no ens aixequem el dia següent tan inflats amb la retenció de líquids, etc. Mira, això que has dit és important perquè conec molta gent que diu jo és que no vull beure tant durant el dia perquè és que m'agafa pis i estic cada dos per tres al lavabo i no puc. Això moltes vegades passa, però tot i així ho hem de fer. Aquí seria interessant revisar quins són els hàbits d'alimentació o els hàbits en general d'aquesta persona per ajudar-li a regular que això no li passés. A vegades pot ser que no prengui una sal que sigui adequada per mantenir un equilibri de la hidratació, o potser que no sigui la manera òptima d'hidratar-se, pot ser que tingui altres aliments que li estiguin desajustant, perquè no ho hem dit, però és interessant també per estar ben hidratat no prendre refrescos amb sucre. I aliments que continguin molt de sucre, igual que no tinguin molta sal processada, que no tinguin sucre processat. Clar. També és superinteressant. Sí, de fet, hi ha gent que diu, no, sí, jo bec molt durant el dia, no? I va a base de refrescos. Clar, i hem de beure... Parlem de beure. Aigua, no? Exacte, hem de veure també si hi ha alguna cosa que està deshidratant, com per exemple l'alcohol, que deshidrata moltíssim. I recomanaria a la gent que té costum a l'estiu fer la cerveseta, que sigui una cerveseta sense alcohol, perquè l'alcohol deshidrata moltíssim i en canvi la cervesa sense alcohol hidrata molt i refresca. I aleshores és ideal, perquè l'alcohol a part ens farà sentir amb més retenció de líquids, més inflats, més cansats, més desgastats, el fetge també el deixa bastant malament. Per tant, molt millor evitar-lo, sobretot a l'estiu. I et volia demanar un substitut de l'aigua, perquè hi ha gent que és veritat que diu que l'aigua no li acaba d'entrar. Però clar, m'has donat l'opció de l'aigua de coco. L'aigua de coco. Per tant, si la troben sosa l'aigua, doncs ja la tenim amb gust. L'aigua de coco, mirant els ingredients, que no contingui sucre afegit, és ideal. La trobareu al supermercat sense cap problema. Perquè aquestes aigües que ja fa uns anys que estan al mercat, que tenen un regust de llimona, un regust de taronja, parlo d'aigua, Jo no sóc partidària d'aquest tipus de begudes, sobretot pels edulcorants que porten. Evitaria begudes que portin edulcorants i que portin sucres afegits. Intentar fer nosaltres les begudes a casa. Una llimonada, per exemple, ens pot hidratar moltíssim. O posar-li aquí, no?, unes rodanxes de llimona. Posar una mica de llimona, una mica de cogombra, o posar-li uns fruits vermells a l'aigua, per exemple, li donarà un altre sabor. Hi ha diferents cosetes que sí que podríem afegir naturals, infusions fresques que es puguin prendre, aigua amb menta, ficar-li aquí una mica de llimona i menta seria ideal, o de gengibre fresc. Ens activa la circulació, ens refresca, ens hidrata més i ens donen més ganes també de beure aquesta aigua amb una mica amb aquest sabor, no? Molt bé. Res, que no hi ha excuses. Ara mateix un glob d'aigua. Doncs Míriam, el que us sé del Centre Mèdic i Estètic Imma Martí, moltíssimes gràcies. A vosaltres per estar aquí. Un plaer. Que vagi molt bé. Igualment, adéu. Bon estiu.